Hola, Xavi. Han passat moltes coses des que te'n vas anar. Fa 2 mesos que jo tampoc visc a Barcelona. Els meus pares van decidir dedicar-se a l'agroturisme i ara vivim en un mas. La mudança va ser facilíssima perquè els mobles que teníem se'ls va quedar la meva germana Francina. De vegades m'agafa un punt d'enyorança. Em venen ganes de veure els companys d'abans. M'agradaria moltíssim que vinguessin de campament aquí dalt. Tenim molts animals i és més divertit que un zoològic. A veure si m'escrius i m'expliques coses del poble. Una abraçada molt forta, Sònia. Amb un pinzell molt fi, amb un pinzell molt fi, volia pintar una zebra, volia pintar una zebra enmig d'un camp de roselles. Enmig
d'un camp de roselles, coma. Però no li quedava gaire graciosa. Però no li quedava gaire graciosa. Punt i coma. Ho va intentar més de 12 vegades. Ho va intentar més de 12 vegades, coma. Però no era senzill. Però no era senzill. I cada vegada ho veia més difícil. I cada vegada ho veia més difícil. Punt i seguit. Fins i tot amb unes tisores va intentar arreglar el pinzell. Va intentar arreglar el pinzell. Punt i seguit. Va decidir canviar-se la camisa. Va decidir canviar-se la camisa. I anar a esmorzar al zoo. I anar a esmorzar al zoo. Punt i coma. Allí podria fixar-se millor en les zebres. Allí podria fixar-se millor en les zebres per veure si la cosa se li feia més senzilla. Allí podria fixar-se millor en les zebres per veure si la cosa se li feia més senzilla. Punt i final. I ara el repetiré per a qui vulga corregir alguna coseta o s'haja deixat algun espai en blanc. Amb un pinzell molt fi volia pintar una zebra enmig d'un camp de roselles, coma. Però no li quedava gaire graciosa. Punt i coma. Ho va intentar més de 12 vegades, coma, però no era senzill i cada vegada ho veia més difícil. Punt i seguit. Fins i tot amb unes tisores va intentar arreglar el pinzell. Punt i seguit. Va decidir canviar-se la camisa i anar a esmorzar al zoo. Punt i coma. Allí podria fixar-se millor en les zebres per veure si la cosa se li feia més senzilla. Punt i final.
Hola, coma, Xavi, i a part. Hola, coma, Xavi, i a part. Han moltes coses des que te'n vas anar. Han passat moltes coses des que te'n vas anar. Punt i seguit. Fa 2 mesos que jo tampoc visc a Barcelona. Fa 2 mesos que jo tampoc visc a Barcelona. Punt i seguit. Els meus pares van decidir dedicar-se Els meus pares van decidir dedicar-se a l'agroturisme i ara vivim en un mas. A l'agroturisme i ara vivim en un mas. Punt i seguit. La mudança va ser facilíssima. La mudança va ser facilíssima. Perquè els mobles que teníem se'ls va quedar perquè els mobles que teníem se'ls va quedar la meva germana Francina. Punt i seguit. Se'ls va quedar la meva germana Francina. Punt i seguit. De vegades m'agafa un punt d'enyorança. De vegades m'agafa un punt d'enyorança. Coma. Em venen ganes de veure els companys d'abans. Em venen ganes de veure els companys d'abans. Punt i seguit. M'agradaria molt que vinguessin de campament aquí dalt. M'agradaria moltíssim que vinguessin de campament aquí dalt. Punt i seguit. Tenim molts animals i és més divertit que un zoològic. Tenim molts animals i és més divertit que un zoològic. Punt i seguit. A veure si m'escrius i m'expliques coses del poble.
a veure si m'escrius i m'expliques coses del poble. Punt i a part. Una abraçada molt forta, coma, i a part, Sònia. Una abraçada molt forta, coma, i a part, Sònia. Bé, ara el repetiré per a qui li falte algun lloc per a omplir que s'hagi deixat o per a revisar l'ortografia. Hola, Xavi. Han passat que te'n vas anar. Fa 2 mesos que jo tampoc visc a Barcelona. Els meus pares van decidir dedicar-se a l'agroturisme i ara vivim en un mas. La mudança va ser facilíssima perquè els mobles que teníem se'ls va quedar la meva germana Francina. De vegades m'agafa un punt d'enyorança. Em venen ganes de veure els companys d'abans. M'agradaria moltíssim que vinguessin de campament aquí dalt. Tenim molts animals i és més divertit que un zoològic. A veure si m'escrius i m'expliques coses del poble. Una abraçada molt forta, Sònia.